L'avançament en la vacunació, el cansament davant les restriccions i les ganes de viatjar feien preveure a la primavera una temporada turística més favorable. Però la irrupció de la cinquena onada ho ha trastocat tot. Fins al mes de maig les perspectives semblaven més o menys bones, la gent s'animava a preguntar perquè la por ja l'havien perdut, però això, bueno, amb aquesta quarta o quinta ola que tenim s'ha frenat, per tant, a veure, pensem que com a molt podem tindre una lleu millora, potser d'un 10 o 15% envers l'any passat. A més, el criteri dels viatgers a l'hora d'escollir destinació s'ha vist forçat a canviar per la situació sanitària. La contractació d'assegurances és ara gairebé una prioritat per tothom i les reserves de viatges es fan més a última hora que mai. En aquest moment els viatges gairebé són a la vista, per a hoy, per a mañana o per a la setmana que viene. Val? I el que s'està demanant és a nivell nacional, Illes, Balears, Canàries, sortides per dintre la península, i el poc que ens demanen de llarga distància, doncs el primer que miren són quins requisits d'entrada tenim. Busquen el destí, doncs depèn de lo que demanen, si demanen la pauta completa o demanen un PCR, Seychelles, Mauricio, que no hi ha cap restricció, i també el que és Mèxic, Cancún, República Dominicana, que tampoc no tenen restriccions per als espanyols. El programa de l'IMSERSO previst per la tardor donarà un impuls al sector. Malgrat tot, els agents turístics no preveuen la tornada a una certa normalitat fins l'any 2023.